El moviment obrer s'origina quan aquests s'adonen que pertanyen a una classe social més baixa que els patrons i prenen la iniciativa de començar a mobilitzar-se per tal d'aconseguir la igualtat i canviar la seva situació. Als anys 20 es van introduir noves màquines que van provocar la pèrdua de molts llocs de treball i una baixada de salaris. Per això, els treballadors de la indústria artesana de localitats com Alcoi van provocar diversos incidents com l'incendi de la fàbrica Bonaplata. Aquestes accions violentes també es van produir a la resta d'Europa, amb el nom de ludisme. Però llavors van comprendre que el problema no estava en les màquines, sinó en les condicions laborals. A la dècada dels 30 es van començar a crear associacions obreres, com és el cas d'un grup de teixidors de Barcelona, que va demanar que l'augment de treball fos proporcional al salarial. Aquestes organitzacions que es van crear feien la funció de societat de protecció mútua, que actuaven com a ajudes econòmiques en cas de malaltia, atur o vaga. La primera va ser la Societat de Protecció Mútua dels Teixidors del Cotó, que tot i no tenir un programa reivindicatiu propi, el seu objectiu principal era la defensa obrera. L'associacionisme obrer bàsicament reivindicava l'augment de salaris i la disminució del temps de treball, i ho feia a través de vagues. A partir del 1854, amb el bienni progressista, es van començar a permetre amb totalitat les associacions obreres, la qual cosa va donar lloc a una efervescència del moviment obrer, donant lloc a conflictes com el cas de la vaga de les salfactines, deguda a la introducció a Barcelona de noves filadores, anomenades salfactines, que substituïen la feina dels obrers, deixant-ne molts a l'atur. Va haver-hi una forta repressió contra aquest moviment, i això va desembocar a la primera vaga general l'any 1855. Aquesta vaga també va ser reprimida durament i va provocar que es tornessin a prohibir les associacions obreres. A més, a partir del bienni progressista, les terres que eren comunals entre jornalers van passar a ser de propietat privada, provocant que aquests es rebel·lessin contra el govern i fessin diverses ocupacions de les terres. Aquest moviment va fracassar, però la causa seguia existint, al igual que les revoltes, que es van allargar durant més de mig segle.